El Palma Tennis Club Pla Bassà va viure un any més una nit molt especial. Una nit d'estrelles, com l'actor noruec Mads Mikkelsen, i de llegendes a la pista, el mallorquí Carlos Moyà i l'alemany Tommy Haas, que va deixar el circuit professional l'any passat. Haas va demostrar que encara pot competir al màxim nivell i ens va deixar punts com aquest. Al final, l'alemany va guanyar en dos sets, 6 a 4 i 6 a 2, i es va alçar per primer cop amb el títol de la quarta edició de la Legends Cup. El resultat en el final és el de menys, si se pot guanyar bé, però si no, l'espectacle és tot això, no? El públic crec que ha disfrutat, s'ho han passat bé i per la nostra banda pues, és un plaer poder jugar aquí. Tot i la derrota, Carlos Moyà seguirà provant de guanyar el tercer títol de la Legends Cup fins que el cos digui basta. És l'única oportunitat que tinc de jugar a casa, davant de tanta gent que bueno, m'ha seguit tots aquests anys, davant de la família, amics, així que ojalà pugui seguir jugant el màxim d'any possible.